Nano, em sembla que diuen les últimes Ave Maria. Què esperes que surti la teva dona? Doncs qui vols que esperi? M'han dit, no et belluguis. I això, de no bellugar-me, ara per ara és la meva feina. Mira, si em diguessin, belluga't, ui, aleshores ja vindrien els mals de cap. Quina vida la teva, tu no tens aspiracions. Ni menys sé el que són. La vida té de ser una cosa reposada. El món és com un catre a la vora de la taula. Ara puges, ara baixes. És més, obrir la boca per ficar-hi el menjar dins i badallar. On veu la pedra? Que ets feliç. I no voldries veure món? Ja he vist 4 dotzenes de pobles. I si fa o no fa, són tots tallats del mateix mòdul. Per què veure'n més? Tu, llegint, t'omples el cap de cabòries. Tòfol, jo voldria una altra vida. El temps que he estat a ciutat m'ha fet néixer somnis que tu no pots comprendre. Guaita, ni ganes. Voldria veure de prop el caliu d'aquelles mirades que tan sols he vist en dibuix. Ja saps com és el pare. És alcalde i tot ho mana a cops de vara. Diu que sent ric només has de procurar que no t'estafin i que amb diners se logra tot. Quanta raó que té. Et deixo, que ja ve la dona. Ai, el nou mossèn, com m'ha agradat el seu sermó. Oh, sí, Molt bé, molt bé. Ja passem un altre dia. Un altre dia de joventut malgastada. Sona la campana. Sembla que toqui l'enterrament de les meves il·lusions. Alcalde! Què passa, Tòfol? On vas tan d'hora? A casa. A veure l'era. Ja us acompanyo. Que vens, noi? Deixa't de llibres i anem a descansar. Que no veus que la lletra no dona duros? Faràs per dinar, Marieta? No sé, em sembla que faré canelons. Escolteu-me amb atenció, ciutadans d'aquest poblet. L'alegria ja s'apropa. Veniu d'aquí una estona a la plaça del poble a veure el daltabaix que es prepara. Ja està tot a punt, això? Nosaltres sempre n'estem de punt, però esperarem a que els vilatans hagin minat per començar l'espectacle. Vos, sou del poble? Sí, sóc el fill de l'alcalde. I entusiasma la feina que fa? Les dones hem nascut esclaves, i tot el més que desitgem és triar-nos l'esclavitud. I quina esclavitud voldria? I què en trauria a dir-li? Treure'm l'estranyesa a sentir-li dir el que diu. I per què? Perquè parlant-me d'estimar l'esclavitud, vostè que em sembla ocell d'aire, no ho entenc. Ni ho vulgui entendre. Potser abuso. No abusa, no. No tots els homes que es troben per aquests camins que segueixo
parlen amb tanta prudència? Perquè no tots la miren com jo la miro. Com me mira? La miro com un ocell que passa i no sé què assenyala. I com més la miro, més m'inspira una estranya simpatia. Pobre de mi, n'he sentit moltes de flors corrent per aquests camins d'espines. Quantes vegades m'han dit que era simpàtica? M'ho han dit pregant-me i amenaçant-me. M'ho han dit amb els ulls encesos i fins i tot ensenyant-me diners. Però vostè em sembla noble i a vostè li agraeixo. Miri, jo no he pres a fingir. I m'he apropat perquè des de que l'he vist entrar, no sé com dir-li, m'ha semblat veure l'hermosíssima figura dels meus somnis. Amb el modo de mirar i amb el modo de parlar-me, me n'adono que no té els sentiments malalts com els altres. Voldria fugir terres enllà amb aquella que estimé. I jo, quedar-me allí on fos, amb aquell que tries al meu cor. Jo amb vostè aniria a l'altra banda de la terra. Es quedaria per mi? Qui sap? Tu! Tens el carro! Què fas, negrer? Covard! Vine amb mi si t'atreveixes! Covard, vine! Maria, són bons aquests pernils que tenim a casa? La dona que diu. Homes i dones, criatures, ara veuran la funció més lluïda que s'ha vist mai en aquest regne. Que els malalts es neguin les medicines d'un sol trago. Que les dones s'hi han de renyar els marits, que enllesteixin. Que les viudes es revifin. Que no vali ningú per veure la funció monstra.